Arenys de Mar, província de Barcelona, comarca Maresme, població 15.941 habitants. Destacat: la mítica cinera de Salvador Espriu conserva l'encant d'una població tradicionalment marinera amb un ric patrimoni arquitectònic i festiu. Passejat per la riera, eix vital i comercial. Caminar pels rials de sorra. O tastar plats mariners en els restaurants del port després de visitar la llotja del peix, són algunes de les activitats que conviden el visitant a descobrir una població que atresora joies com el retaule barroc de l'església de Santa Maria. Un cementiri monumental. L'antiga fàbrica de licor Calisay o el Museu de la Punta Frederic Marès. Imprescindible: visitar l'església de Santa Maria. Admirar les escultures modernistes del cementiri. Gaudir de la platja i el mar. Passejar per la riera. Assistir a la subhasta del peix a la llotja dels pescadors del port. Festa Major el 9 de juliol, Sant Zenó.